Gràcies al Museu Picasso, sobretot, abans de començar, i a l'Emmanuel per haver-me invitat a parlar d'un tema que se m'escapa una miqueta. O sigui, això serà un pèl, un experiment, que ja veurem com surt, però tamitzat per dos factors. Una mena d'epifania un pèl sinistre, que va ser el donar-me en compte, adult, que l'esdeveniment més important de la meva vida havia sigut algo que havia passat 9 anys abans de que jo nasqués. Tots som el resultat de la història, però és un pèl diferent tenir aquesta consciència a tenir-ne una altra, una miqueta més intrigant i complicada, que és el pensar que és un resultat clínicament pur d'un esdeveniment en el que tu no vas tenir res a veure, en el sentit de que no hi eres per poder fer alguna cosa. Encara que perdis, però com a mínim et baralles, no? Pots tornar uns quants cops. Quan això és impossible perquè neixes després, però en canvi les conseqüències d'aquest esdeveniment et segueixen afectant de la mateixa manera, clar, el primer que penses és carai, quina jugada, no? Perquè no puc fer res per canviar això. En canvi, estic rebent les conseqüències d'aquest fet a través de la història familiar, de tot plegat. És a dir, que pràcticament tot el que ha sigut significant després, a posteriori, a mesura que em anava fent persona i adult, i escollia una professió i tot plegat, incloent els països on he viscut, les llengües que parlo, la meva ideologia política, com penso i com funciono, sempre puc trobar un lligam directe en aquest fet sobre el que no vaig poder tenir, no sé si la sort, però com a mínim el privilegi de poder haver pogut fer alguna cosa al respecte, no? Encara que després a posteriori s'ha intentat fer el que s'ha pogut, però no és exactament el mateix. Això per una banda. I per l'altra, tenint en compte el calibre de la companyia que he tingut en aquest congrés, he pensat que potser era millor que ho enfoqués des d'un plano no tant historicista ni acadèmic, sinó molt més personal i molt més subjectiu, no? Pràcticament des del principi de tot, des d'un nen d'una família republicana als anys 50, i començo aquí perquè encara me'n recordo de petit que a casa es parlava de tot això i es parlava de Picasso. I després, més tard, ja com a adolescent, polititzat i amb pretensions d'artista a la Catalunya dels anys 60. Van ser uns anys que realment pels que ho vam viure, que ja sabem el que va ser, però per qualsevol persona jove que no ho hagi viscut és que és gairebé impossible el poder explicar el que era allò, perquè no hi havia pràcticament res del que ara considerem una cosa que ve donada sense cap mena d'esforç. No hi havia pràcticament galeries, prou feines hi havia cap museu, tot l'interessant estava prohibit, el cinema, la literatura, tot. I justament, clar, per la gent que en aquell moment érem adolescents, era fonamental haver pogut tenir tot això per poder-nos formar. Tot això no existia i ho tenies que mirar de compensar com podies, i una manera expeditiva de fer-ho, pagant un preu, era anar-te'n, que va ser el que vaig fer. Jo vaig sortir de Catalunya amb 19 anys acabats de complir. Primer me'n vaig anar a París, vaig estar 2 anys allà, del 67 al 69. Vaig tenir que tornar per fer la mili, el que, vist en retrospectiva, va ser una experiència força interessant.
i quan vaig sortir del mig encara no m'havia crescut el pèl, amb el passaport que vaig poder treure, el primer que podia tenir després d'haver tingut que entregar l'anterior per entrar a l'exèrcit, me'n vaig anar als Estats Units. Això va ser l'any 72 i des d'aleshores he estat visquent allà, venint, sobretot últimament, molt sovint a Espanya, però això fa que hi hagi tota una sèrie de coses fonamentals en relació a la història recent espanyola, que jo les hagi viscut a distància, no he estat mai desconnectat, però que és diferent d'estar en un lloc quan passen les coses que a milers de quilòmetres de distància. Però bé, als anys 60, i potser fins inclús abans, als 50, el règim, això ja és una cosa que ja sabem tots i se n'ha parlat aquí abans, se m'ha donat compte que li feia tant de mal internacionalment la misèria cultural del país com podia ser la pròpia repressió política. Llavors, amb l'avantatge que en el terreny de la cultura hi havia una certa elasticitat i una mica de territori per jugar, això per part del règim. I d'aquí surten les primeres incursions internacionals a les bienals de la São Paulo, de Venècia i unes quantes més, sobretot de la mà del Camões Aznar, que no deixa de ser realment una cosa peculiar, perquè si hi ha alguna cosa fàcil hi ha a l'hora de reprimir és la cultura, és el que tens més a mà i el que pots reprimir amb menys inversió de capital polític. I a més, esclar, hi havia també el gran interrogant de dir, bueno, va haver-hi col·laboracionisme per part dels artistes i jo penso que no. Els artistes que van participar en tot això simplement necessitaven el que necessita qualsevol artista, que és tenir l'oportunitat de que la seva obra es vegi i que es vegi en un context i en un foro que sigui rellevant. Dintre d'aquest moment, dintre d'aquest context, van haver-hi intents d'aproximació a Picasso perquè tornés a Espanya, encara que només fos de visita. I aquí va jugar un paper el Luis Miguel Dominguín, que era amic del Franco i del Picasso, i ell va intentar concertar una cita. De fet, hi havia el iot del Franco que l'estava esperant a la costa, que va ser a França, a Vallauris, però quan el Dominguín li va proposar, mira, vine amb mi i tinguis aquesta reunió, parla amb ell, quan se'm va donar compte del parany que li estaven muntant, doncs es va negar. I a part d'aquest moment, les relacions entre el Picasso i el Dominguín també es van distanciar i ja van deixar de ser amics com havien sigut abans. L'artilleria important es va seguir reservant per la militància d'esquerres, pel Partit Comunista, i fins inclús als anys 50, als 60 ja no, però fins a mitjans dels anys 50, la guerrilla anarquista urbana, que va ser molt important, sobretot aquí a Catalunya. L'art polític de postguerra, tant a Espanya com arreu del món, era un art tan preocupat pel métier, per l'execució, com el que no ho era de manifestament polític. No hi havia divorci formal entre les dues maneres de practicar l'activitat artística. La notorietat de Picasso no venia donada en absolut per el que pensés políticament, sinó pel seu gran talent reconegut o negat i molt condicionat
pels preus de les seves obres que deixaven a tothom bocabadat. Encara tenien que passar 30 anys perquè apareixés l'art conceptual i el rebuig calvinista del plaer d'execució, la famosa cuina, per deixar ben clar que no es queia, en el cas de l'artista, en cap mena de tic d'indulgència burgesa, fins a aconseguir que l'art polític dur i estudiadament descuidat esdevingués pur estil. I em sembla que no estic exagerant. Per exemple, recordo que als anys 80, amb la plena presidència del Reagan, que va ser quan als Estats Units es va redescobrir l'art polític, se n'havien oblidat, que en els anys 30 també l'havien tingut, i molt important, però va ser allò com com una mena de descobriment, i quasi com si se l'haguessin inventat ells, perquè no tenien ni idea del que s'havia fet aquí a Espanya justament durant els anys 50 i 60. I una cosa que passava en aquell moment era que s'havia posat de moda enviar qüestionaris als artistes. Això ho feien generalment les editorials, les revistes especialitzades, per fer almanacs i coses d'aquest tipus. Llavors rebies el qüestionari per donar el teu perfil, perquè ja estaven tota una sèrie de preguntes ja especificades, i una d'elles era, com a artista, què feies, quin era el teu terreny. Eres figuratiu, abstracte líric, abstracte geomètric, pop, polític, o sigui, lo polític com un estil més. En els anys 50, ja torno enrere, com a nen fascinat per les pintures, entre cometes, domingueres del meu pare, que era un pintor aficionat que mai va poder aconseguir professionalitzar-se, i per les converses entre ell i el meu avi matern, republicà, represaliat, d'una persona amb molta empenta, i parlaven d'art. I sempre sortia el Picasso. Jo era un marrec, però ja parlaven d'ell, i el meu avi sempre deia: a mi el camarada és el Dalí, perquè quan pinta un tros de pa sembla que te'l puguis menjar. Li perdonava que hagués sigut un oportunista, un col·laboracionista, un traïdor, però carai, quan pintava un tros de pa allò anava a missa. I en canvi el Miró i el Picasso li semblava que allò era infumable i que eren, en un terme que ell utilitzava, uns cantamanyanes, que és ben curiós. De fet, coincidia bastant amb l'opinió generalitzada dintre de l'esquerra més dura, estalinista, de no fiar-se'n de cap art que no s'entengués. Però així va començar el meu contacte amb Picasso i d'alguna manera molt indirecta amb l'art d'avantguarda. Quan el Partit Comunista Francès li va encarregar a Picasso el retrat de Stalin, que va ser un encàrrec que ell va acceptar, es va donar un rebombori de cuidado perquè li havia fet justícia. I el consens general de la militància era que no, que allò era un petardo, que no havia per on agafar-ho, a pesar de que sí, segurament que el coneixeu, aquest retrat, que el Picasso es va contenir bastant, no es va desmadrar massa, i és un retrat bastant tranquil·let, no va agradar, inclús va haver-hi algú que va dir que era afeminat. Una dècada més tard, ja en els meus anys de formació, per molts de nosaltres a Catalunya, Picasso va tenir una presència més aviat anecdòtica. Estic parlant d'una qüestió purament generacional i que no es pot generalitzar al 100%, però entre molta gent de la meva quinta, realment Picasso era això, com una mena de gran guru, però que no tenia una influència directa en aquell moment sobre tots nosaltres. Potser el que ens feia molt respecte encara era el cubisme, sense cap dubte, però tot el altre, per posar un exemple, els retrats de la Dora Maar plorant ens semblava que eren
Picassos i punt. De qualitat o el que vulguis, però no hi havia, no s'establia un diàleg entre la seva obra i la meva generació. O sigui, per nosaltres, o per mi, era molt més influents aleshores el Marcel Duchamp, per descomptat, el Man Ray, que per cert hi ha una exposició ara del Man Ray en el Metropolità, que és sensacional, sobre tot el seu treball fotogràfic, els radiograms, que la recomano, i el llibre sobretot. O sigui, no es pot veure l'exposició, però com a mínim el llibre val la pena aconseguir-lo perquè és extraordinari. Doncs bé, això, també el grup japonès Gutai, que en aquell moment gairebé ningú coneixia, però els pocs que sí que havien olorat una miqueta la cosa, perquè és que no hi havia informació. El tema que tenim que recordar és aquest, és que no hi havia res. O sigui, si no tenies l'oportunitat o te la trobaves, tu mateix t'espavilaves com poguessis per sortir, anar-te'n a París uns dies i comprar-te 4 revistes, aquí no hi havia absolutament res. Jo, per exemple, el del grup Gutai, amb una escapada a París, em vaig comprar una revista que es deia Robo, que va durar 2 o 3 anys a finals dels 60, a partir del 67 fins al 70, fins als 70, més o menys, una revista extraordinària, i en allà doncs et trobaves això. Clar, jo, quan vaig veure per primera vegada el grup Gutai, és que una mica més em moro, perquè allò era absolutament extraordinari. Això era el que realment a nosaltres ens interpel·lava i ens informava. I a nivell local, sense cap dubte, a la poesia visual de Brossa. Fins i tot molt més que la pintura de Tàpies. En aquest estat de coses, però, vaig rebre un sacseig bastant sever, això és una mica després ja, quan vaig tenir l'oportunitat de veure per primera vegada el Guernica penjat a les parets del MoMA. Ja me n'havia anat, i llavors va ser quan la primera vegada que vaig anar al MoMA, primer directe al Pòloc i després al Guernica, i va ser realment un moment important, sobretot vist en retrospectiva. Potser en el moment mateix no em vaig anar tant de compte, però alguna cosa vaig intuir, però això es va anar sedimentant a poc amb el temps i al final va quedar claríssim. Per lo memorable que va ser, intentaré explicar. O sigui, estaves davant d'una grandíssima obra d'art, sense cap dubte, però principalment i gairebé exclusivament pel llenguatge estètic que utilitzava. O sigui, com pots separar una cosa d'altra. Jo crec que és important el separar-ho. O sigui, al mateix temps era una peça sense cap dubte d'una gran potència política, directa, deliberada i explícita. O sigui, això també hi era. Però el que feia que fos una gran obra no era el contingut, sinó que era el llenguatge. Era com estava fet. Per exemple, són dues coses que són perfectament compatibles, però que penso que és important el saber separar-les per el que es pot treure d'aquesta anàlisi. Imaginem-nos, per exemple, un pintor alemany fictici que, seguint les directrius estètiques del nacionalsocialisme, fa una pintura, pinta sobre el bombardeig de Dresden, que va ser un bombardeig absolutament innecessari i bàrbar. Això no justifica que els alemanys fossin els bons de la pel·lícula, ni molt menys, però el fet, sota els estàndards nostres ara en aquest moment, tots els bombardejos aliats d'Alfombra es poden considerar crims de guerra.
no? Sobretot els anglesos més que els americans. Els americans es preocupaven de fer un bombardeig de precisió que deien ells, que, bueno, que en aquell moment la precisió era gairebé fictícia, però com a mínim bombardejaven de dia i intentaven només aconseguir els objectius que comptaven, que eren en teoria militars. Mentre que els anglesos bombardejaven de nit i feien el que ells en deien els bombardejos d'alfombra, és a dir, cobrir una àrea indiscriminada que podia ser tota una ciutat amb formacions de bombarders de fins a 1.000 aparells, 1.000 avions, amb una formació que media 30 quilòmetres de llargada per 5 quilòmetres d'ample, i deixaven caure les bombes indiscriminadament, no? Això ja és bastant qüestionable en general, però bueno, era la guerra. En aquell moment aquests estàndards del que constituïa un crim de guerra encara no s'havien establert com tenim ara a partir principalment dels judicis de Nuremberg. Però, malgrat així i tot, el de Dresden va ser innecessari perquè Dresden mateix no era una ciutat que fos militarment important ni estratègica, i en el moment en què es va fer, que va ser el febrer del 45, Alemanya estava pràcticament derrotada, no? Llavors, sobre això hi ha hagut, s'ha especulat molt de si va ser una venjança de sang freda per part del Churchill per tornar-los la pilota del bombardeig de Coventry, que és una història bastant al·lucinant, perquè els aliats, els anglesos, com ja sabeu, van aconseguir trencar el codi criptogràfic d'intel·ligència de l'exèrcit alemany, que era una màquina que a més tenia un nom de pel·lícula de Fu Manchu dels anys 30, no? Enigma. I amb aquesta màquina es comunicaven els exèrcits alemanys amb el comandament central de Berlín, i tota la informació passava per allà, i era un sistema que era teòricament impossible de trencar, impossible de desxifrar. Els anglesos ho van aconseguir, i llavors el dilema que tenien era que si cada vegada que venia alguna cosa dolent ells reaccionaven automàticament per evitar-ho, arribaria un punt, més aviat que tard, que els alemanys se'n donarien compte que els havien trencat el codi criptogràfic, no? I llavors, com que el mantenir això en secret era, des d'un punt de vista bèl·lic, importantíssim, doncs va haver-hi un cas, que va ser el cas de prova, no? De que sabien que els anaven a bombardejar Coventry, i llavors el dilema és dir, què fem? Actuem la ciutat i tal, o no fem res, perquè així els alemanys no sabran que sabem el que pensen i el que fan i el que planegen. I la decisió va ser no fer res. O sigui que el Churchill va tenir que agafar la cadira i esperar que vinguessin els avions alemanys i li bombardessin la ciutat, que va ser després van haver-hi altres bombardejos que van ser molt més descomunals que el de Coventry, però aquest va ser el primer i va causar molta impressió, no? Perquè va matar 300 persones, que després, al cap d'uns anys, això semblava que era un joc de nens, no? Però en aquell moment va ser important. Llavors es deia que Dresden havia sigut la torna, no? Que el moment en què ho tenia allò atragantat, en Churchill va dir, doncs ara se n'enteraran del que els tenim preparats, i van fer bombardeig de Dresden, va matar 25.000 persones. Doncs bé, si un pintor alemany hagués fet una pintura, hagués pintat una pintura sobre Dresden, el crit d'indignació moral sobre allò hagués sigut indistingible del Guernica de Picasso. Això no vol dir que no és per redimir els alemanys, ni molt menys, però davant d'un fet que era totalment injustificable,
doncs, hi havia una certa equivalència que es podria tenir en compte amb els estàndards d'avui dia. Aquesta pintura mai a la vida hagués passat a la història de l'art perquè hagués estat pintada segons els cànons estètics del nacionalsocialisme, els cànons pompiers, que era el que els agradaven als feixistes. No? És a dir, que no pot ser el contingut el que fa que una obra d'art polític sigui una gran obra. És a dir, que el polític no és el que fa que l'art polític sigui art, és l'art el que fa que sigui art. I aquí jo penso que és important, no? Tenir en compte això, perquè vol dir que en realitat fins fa molt poc, relativament molt poc, les preocupacions estètiques dels pintors, tant si eren manifestament polítics com si feien unes altres coses, o sigui, eren els mateixos. O sigui, l'art era el que primer s'emportava, no? La prioritat absoluta i el que constituïa el mèrit d'aquella obra. I això tant era així pel Renato Guttuso, per exemple, que era el pintor oficial modern del Partit Comunista Italià, com podia ser pel Soulages o podia ser-ho pel Jackson Pollock. No hi havia aquest divorci. A partir dels anys 60, de finals dels 60, que comença tot un moviment tectònic realment important d'allunyament de l'art polític, de les servituds estètiques, dels imperatius de cuina, de métier. Tot això, de mica en mica, va desapareixent perquè es considera com una banalitat burgesa. I això, potenciat tot plegat pel calvinisme anglosaxó de l'art minimal i conceptual, que també va influir amb aquesta despullada brutal de continguts, i acabant-ho de rematar, potser això pot ser discutible, però jo penso que també compta que és una lectura massa literal o ridículament literal i simplista de Duchamp. Estem visquent i patint, en certa manera, les conseqüències d'aquesta percepció a dia d'avui. Es va arribar a un punt on l'important en l'obra ho era tot, menys l'execució. I així hem arribat on estem. I potser l'exemple més clar d'aquesta mena de fenomen, per dir-ho d'alguna manera, és el document com a art. Mentre no considerem que el manifest futurista per se sigui una obra d'art, és un manifest, és un text. En canvi, un text escrit a mà més o menys afortunat sobre el canvi climàtic o sobre el trumpisme, posem per cas, enganxat a la paret d'un museu, sí que ho és. Tornant al Guernica i a la seva virtut, des del meu punt de vista, d'una gran obra d'art i presa inequívoca de posició política al mateix temps, que tant em va impressionar al veure al Natural per primera vegada al MoMA, que per cert va ser molt poc abans de que fos vandalitzada. Un artista d'origen iraní que després es va convertir en un marxant de molta volada, que es deia Toni Shafrazi, que va anar i suposadament protestava contra la guerra del Vietnam, que en aquell moment encara estava funcionant, però era inintel·ligible el que va escriure. Però va ser curiós perquè els mitjans de seguida van interpretar, sobretot el New York Times, per alguna cosa és el New York Times, a Nova York, tan acostumats a aquestes coses, van dir, aquest el que busca és notorietat. No va sortir enlloc, pràcticament. O sigui, es va parlar de l'acte vandàlic,
del que ho havia fet ningú va dir ni mu, no? El que és bastant d'agrair. Doncs bé, aquest episodi, la meva visita al MACBA, no l'acte vandàlic, va ser el prendre consciència d'algú més, d'això que era el bombardeig mateix, el bombardeig com a fenomen ontològic, o sigui, més enllà de casos històrics singulars com Guernica, com Hamburg, Londres, Dresden o Hiroshima. És a dir, com un element definitori, intransferible, de la guerra del segle XX. És impossible deslligar la gran revolució tecnològica iniciada a finals del XIX del bombardeig aeri. És un fenomen del segle XX i és tan part de la modernitat com ho pot ser el cubisme analític o la física de partícules. Del primer vol d'una màquina més pesada de l'aire, Kitty Hawk, a Carolina del Nord l'any 1904, que va ser el primer vol que es va fer, que només van ser 15 metres, però ja va comptar com a vol per una màquina que pesava més que l'aire, que no era un globo. Això va ser l'any 1904. Fins al bombardeig de Guernica tan sols havien passat 33 anys. Però només 7 havien passat des del primer bombardeig de la història. O sigui, després de Kitty Hawk, el 1911 es va perpetrar el primer bombardeig registrat a la història durant la guerra italo-turca el 1911. Hi ha inclús fotografies del moment en què 2 dirigibles italians deixen caure bombes a mà sobre les posicions turques. O sigui que això, per mi, va anar madurant fins al punt que aquest fet, aquesta imatge, tot el que va generar aquest tipus d'acte bèl·lic, d'agressió, va anar permeant el meu treball, no d'una manera continuada, episòdicament, però que es va mantenint fins a principis d'aquest segle, fins al 2001, amb l'atac del 1 de setembre al World Trade Center, que va ser un bombardeig en el que les bombes eren els propis avions. I això ara veurem algunes imatges d'aquests treballs. És a dir, que en referència a aquesta temàtica, el Guernica de Picasso es manifesta de maneres diverses, el meu treball em refereixo, de la mateixa manera que els desastres de la guerra de Goya, per una altra banda, també ho han fet en relació a tot el meu treball relacionat amb el conflicte armat, que és una cosa que és potser el que més em defineix quant a continguts, no quant a formats, i tant com a artista com a comissari d'exposicions. I ara em permetreu que passi unes quantes imatges. La primera és aquesta. Aquesta es titulava El paradigma siri. Això és el Williams College Museum of Art i es va fer per aquest espai, que era la rotonda del museu, rodejat de columnes. Hi havia un corredor que donava tota la volta per la part de fora, llavors la peça estava dintre. És curiós assenyalar que aquestes columnes, que eren impressionants, i una imatge de poder, no eren estructurals, no aguantaven res, era cartró, però en canvi el que projectaven era d'una solidesa tremenda. I el que vaig fer va ser recrear una ciutat radial típica del segle XVIII, o sigui, Karlsruhe, per exemple, a Alemanya, és un cas paradigmàtic, perquè a més està molt ben conservat, quasi ben a l'entocada. I el concepte és que hi ha un centre, que pot ser un jardí, un palau, un obelisc, el que sigui, i a partir d'allà tota una sèrie d'avingudes que surten radialment cap enfora. Estaven fetes amb cartes de joc, que no estaven
enganxades, o sigui que van tenir que aguantar l'exposició sense trampa. Quan es va acabar l'exposició, la meitat de la ciutat ja s'havia quedat plana. I a l'entrada de cada avinguda hi havia algun objecte, un petit televisió que anava passant la televisió normal, incluïdes les notícies del dia i tal. A un altre lloc podia haver-hi una pila de llumins, una altra la reproducció penjada des del sostre d'un gravat del Goya dels Disparates. En fi, cada avinguda quedava significada per algun tipus d'amenaça o de símbol que implicava la fragilitat de la ciutat, per tant, la fragilitat implícita de la civilització. És impossible de separar la cultura i la civilització de la ciutat Swamem. En el centre, això era l'equivalent d'aquesta ciutat, el que en aquell moment encara estava tal qual, que era el South Bronx de Nova York. He estat a punt de portar una peça que tocava directament el tema aquest, però he pensat que igual ja m'extenia massa, que era una peça que es deia Belchite South Bronx, i que juntava dos espais urbans, un deixat com a resultat d'una situació de violència bèl·lica, que era Belchite, i l'altre com a resultat d'una situació bèl·lica, però en temps de pau, que era el South Bronx, perquè en els anys 70 aquesta part de la ciutat, que és molt gran, va quedar literalment com Berlín a l'any 45. O sigui, estava devastada, tot cremat, incloses les esglésies, sinagogues, tot, amb una dinàmica que s'ha estudiat i que és realment increïble. En molt poc temps es va destruir tot completament, però d'una manera radical. O sigui, estaves amb una escenografia de guerra sense pal·liatius. Això ara ja, aquesta part del Bronx ja s'ha recuperat, però en aquell moment encara, a principis dels 80, encara estava igual i era realment impressionant. Doncs bé, aquesta part de la meva ciutat, del paradigma City, reflectava això. Hi havia una petita llumeta a sota de les cendres, com un record del foc que ho havia cremat tot. Encara quedaven algunes construccions, però gairebé res. Per cert que el títol, el paradigma City, venia donat per un relleu assiri, de veritat. El museu del Williams College és un museu universitari, llavors és un museu generalista i americà, vol dir que tenen de tot. I tenien aquesta peça, que era realment impressionant, però l'interessant era que, com sabeu, la civilització assíria va durar molt poc, va tenir molt poc recorregut, va créixer i va desaparèixer en molt poc de temps. Llavors em semblava que primer que tenia una boníssima introducció, perquè estava a dalt, quan pujaves les escales, el primer que trobaves era aquest relleu assiri i al darrere ja venia la pròpia peça. I en la part més exterior del cercle havien col·locat retrats de presidents dels Estats Units. I de la manera que estaven pintats, clar, estaven tots mirant al centre. I en el centre hi havia aquest obelisc, la punta era transparent, un parell de daus i cada 15 segons saltaven sols. I a més, la cúpula de la rotonda servia de caixa de ressonància, sonava com un tret. I la peça és aquesta, baratíssima, perquè només era el preu de les cartes, i l'he estat fent durant anys a diversos llocs, cada vegada és lleugerament diferent. I una versió petita es va poder veure al MACBA, que ara la veurem. La peça aquesta també estava acompanyada d'una altra, que és la instal·lació més petita que he fet mai,
que consistia en una làmina amb uns pals que s'aguantaven verticals i amb unes fotografies i retalls, més la maqueta d'un avió que estava col·locada en una mena d'arnès just a sobre. La làmina era una reproducció del Guernica i havia retallat alguns dels elements que estaven llavors col·locats sobre aquests palets verticals, que recordaven una miqueta les pintures del Bosco. Sempre en l'horitzó veus un pal amb una roda de carro amb algú que està lligat allà, que és una tortura que hauria de ser horripilant. Doncs una mica va per aquí la cosa, i el model d'aquest avió és un Heinkel 111, que és l'avió que va bombardejar Guernica. Si recordeu, això es manté encara en l'aviació militar espanyola, a la cua, el que és el timó de cua, és de color blanc i té una X negra. Això es va originar a la Guerra Civil Espanyola. Al principi, els nacionals no sabien ben bé com marcar els seus avions. Hi ha una peça que vull fer sobre el Messerschmitt 109, que va ser el cas alemany més important de la Segona Guerra Mundial, però que es va estrenar aquí, a Espanya. Gairebé tots els avions alemanys que després van fer famosos durant la Segona Guerra Mundial, tots es van estrenar a Espanya, a l'Stuka també. Però quan van arribar els primers avions alemanys, els nacionals encara no havien decidit com els marcaven. I llavors va sortir primer el timó de cua amb aquesta X, que és un signe de negació, és aquell, no, més clar, impossible. I al costat, al principi de tot, era simplement un cercle negre, o sigui, un forat negre. Un forat negre, cosmològicament parlant, és un forat del que no surt res, ni la llum. Això m'imagino que no ho sabien, però el fet que pensessin en aquest símbol tampoc penso que fos una casualitat. O sigui que en el mateix avió tenim un forat negre i una X de negació. És tan suculent que no puc deixar-ho córrer, perquè a més he trobat un Messerschmitt 109 aquí a Espanya que puc fer servir per fer la peça, així que no me la deixo escapar. Aleshores, en el model hi ha el timó de cua amb la X, però després encara més X multiplicat ad infinitum sobre el fuselatge de l'avió. I, a més, també penjat en els palets aquests, unes diapositives, unes polaroids d'un personatge que sóc jo, però que hagués pogut ser qualsevol, portant l'arnès amb l'avió a sobre, que li està caient en picat, mentre està encenent un cigarro, fent foc i fent fum, sense saber el que li està a punt de caure a sobre, que és una mica el que va passar a Guernica. Una part perversa del bombardeig és que no sempre, però el que està a baix mai està previngut del que està a punt de passar-li. El de dalt sí que ho sap, però el de baix no. I aquesta és una altra versió, aquesta és la del MACBA, era molt més petita, però aquí vaig fer aquesta translació dient, molt bé, Dresden va ser un crim de guerra que se'n va salvar de l'adjectiu perquè era el bando que va perdre i que mereixia perdre i tot el que els va passar, però això no treu que realment el fet de qualsevol acte de guerra que no és necessari és criminal, ho rebi qui rebi. I vaig trobar aquesta foto, és una foto que és molt coneguda, que està feta des del sostre
de l'Ajuntament de Dresden, immediatament després del bombardeig, i apareix aquesta figura andrògina, que no saps ben bé si és masculina o femenina, no? És un àngel, l'àngel aquell famós de Benjamin, no? Que està mirant tot el paisatge de devastació que té a sota i assenyalant-lo amb la mà, no? I davant aquesta petita memòria de ciutat feta amb cartes de joc. I això també va generar llavors obra plana sobre el mateix tema, aquesta que està feta sobre metall, només utilitzant el procés d'oxidació de manera controlada que produeixi la imatge, està feta amb orina, i llavors sobre un cop fixat, perquè l'oxidació un cop comença, sola no para, continua fins que no queda res. Llavors hi ha maneres d'aturar-ho, químiques, llavors un cop estabilitzat, fixat, llavors vaig acabar de rematar dibuixant en punta seca, que això en la imatge prou feines es veu, tota una sèrie de referències de la ciutat, el bombardeig, avions volant per sobre, les bombes que hi ha, etc. I d'aquí ja passem a una ja molt més recent, que va ser arrel de l'1 de setembre, de l'atac a les Torres Bessones. Al cap de molt poc temps, o sigui, pràcticament immediatament després dels fets, es va començar una labor de neteja, perquè, per una banda, volien borrar-ho el més ràpidament possible, no? Però, esclar, falten 5 minuts, carai. Però també se'n van donar compte que tot allò era història. No podien tirar-ho, tampoc podien conservar-ho tot. Llavors van crear uns equips que al principi només eren d'enginyers de l'autoritat portuària de Nova York i New Jersey, que eren els propietaris de les torres. Aquesta autoritat portuària gestiona els aeroports i els ports de mar. I llavors aquesta gent, que en principi ja dic que només eren enginyers, després se'ls van afegir gent que venia o bé directament de museus del Metropolità o independents però que tenien formació museística, conservadors, i anaven donant voltes constants, perquè allò no s'aturava, no van parar fins que es va netejar, va durar més de 6 mesos, i ells constantment anaven donant voltes i tot el que veien que els semblava que era significant, que mereixia ser conservat, ho posaven a part. I davant del dubte, si no estaven massa segurs, també. I van acabar acumulant una quantitat de sediment i de detritus tremendo que es tenia que col·locar en algun lloc, que no sabien on al principi, i llavors la pròpia autoritat portuària els va oferir un hangar en l'aeroport, a la part de càrrega de JFK, de l'aeroport de Nova York, perquè ho posessin tot en allà. I això estava tancat a cal i canto, no hi havia visitants, no es podia veure. Però jo me'n vaig enterar gràcies a un xivatasso providencial i vaig trobar la manera de tenir-hi accés i ho vaig poder fotografiar tot. I això va donar després peu a una peça. Com que anem justos a temps, només mostraré les fotografies, no la peça en si. Era algo absolutament impressionant. O sigui, en un hangar en el que entrava sencer un 747, un jumbo d'aquests, el més gran que hi ha, entrava sencer amb la cua i tot, ple de punta a punta amb tot el que havien conservat, que era el 0,01% de la runa que havia produït l'atac. Això que estem veient és una junta, aquí es veu millor. Si recordeu, les Torres Bessones començaven amb unes columnes que a partir d'un punt determinat es transformaven en un trident i aquestes línies ja arribaven fins dalt de tot. I no era únicament pell, sinó que era estructural, o sigui, això aguantava
l'edifici junt amb la columna vertebral central, que era on hi havia on pujaven i baixaven els ascensors. Impressionava molt veure aquests elements, perquè tenen unes dimensions absolutament impressionants. O sigui, un sol d'aquests ocuparia i li faltaria espai per arribar de punta a punta d'aquesta sala, que s'havien dissenyat per estar en vertical i els trobaves tots plans a terra. O sigui que tenia una mena d'atmosfera funerària tremenda. I eren tonelades, literalment. I torno un altre cop amb aquest aspecte gairebé funerari, de catafalc, a més amb la bandera al darrere i tot plegat. Tot el que va entrar ja dirigit per una persona que havia sigut curator, conservador, del Whitney, i tot va entrar amb criteris museístics. O sigui, això és important de tenir en compte perquè estaven fent les coses d'una manera totalment fora de lo comú i sobretot comparant-ho amb com tractem la nostra història aquí en aquest país, és realment fa enveja, perquè això havia acabat de passar i ja estàvem pensant en aquests termes. Llavors tot estava molt ben ordenat per categories, per tipus de material. Les coses més sensibles havien construït uns habitacles dintre mateix de l'hangar per poder controlar la temperatura i la humitat, o sigui, criteris museogràfics des d'allò, al primer moment. I moltíssima ferralla, però passaven coses. De cop i volta trobes coses que dius, carai, que bonic. Això és un tros de guia d'ascensor. No sé si ho van tallar sent conscients que quedava una cosa que semblava una escultura, però el resultat era aquest. I llavors aquí em vaig donar compte que estava veient més Marc Di Súberos, més Richard Serres i més Tàpies i Jasper Johns allà que en un museu. Ara ho veurem. Aquestes dues bigues, que també tenen, diguem-ne, valors estètics, per dir-ho d'alguna manera, esculturals, ja havien sigut reclamades pel Departament de Bombers per quedar-se-les ells i col·locar-les en algun dels seus llocs. Tot això ara s'ha desperdigat i està repartit per 40.000 llocs institucionals. No hi ha hagut cap ciutadà que se'ls hagi posat a casa. Però, per exemple, l'Imperial War Museum de Londres té bigues d'aquestes. Però bé, aquí és un serra com una casa de pagès. Un Marc Di Súbero. I això, aquesta ferralla, això és art. Això és el que va quedar al Calder, que hi havia a la plaça davant de la Torre 1. Li va caure a sobre i quan estaven netejant anaven amb els soplets de satilè, pam, pam, tallant, i van arribar al Calder i pom, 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 van tallar amb 7 trossos, i llavors va ser quan algú se'n va donar compte que, ostres, això és un Calder, no? Era pla com un paper de fumar, però era el Calder. Com que era Calder i era art, llavors ho van col·locar en un d'aquests habitacles per poder-lo controlar amb criteris museogràfics adients, quan objectivament no deixa de ser un tros de ferralla com els que hem vist anteriorment. Aquesta biga, que era una biga estructural, va ser l'última que es va retirar, després que ja es va considerar acabat tot el procés de neteja, i com que era l'última, tothom que hi va treballar va voler deixar algun tipus de constància. Fixeu-vos que, a pesar que aquí no hi entrava ningú, si venia algú eren polítics, ja ho havien posat de manera que es pogués veure bé, com posar un mirall en un cert angle perquè veiessis la part de sota. I al mateix temps intentaven trobar maneres, perquè tot això no hi havia precedent, per conservar això tal com estava. O sigui, plàstic, cinta adhesiva, flors seques, tot això s'ha conservat tal qual. I està ara en el Museu de l'11 de setembre. Això és un Rauschenberg. I els vehicles ja no diguem. Com anem de temps? Malament, no? Bé, ho deixarem aquí, encara que no veiem
la peça finalitzada, que es va exposar gairebé simultàniament a 5 llocs que havien patit bombardejos, i un d'ells va ser Barcelona, en memòria dels bombardejos del 37, en el CCB, el Centre de Cultura Contemporània. És a dir, que jo crec que aquesta peça i altres que he fet tenint en compte aquesta temàtica són resultat i un deute que reconec que li tinc a Picasso, però concretament en el Guernica, que ha sigut una peça que m'ha marcat. Moltes gràcies.